Doncs m'agrada perquè puc fer amics, perquè em podré protegir quan si em peguen i faig molts jocs i així passo el temps. Nil té només 8 anys però ja en fa 4 que es va iniciar als tatamis. El tècnic delanter, Joan Carles Carencia, s'encarrega de la seva formació i la dels més petits del club. Ells seran els grans protagonistes aquest diumenge de la segona jornada del trofeu Vila d'Andorra al pavelló Joan Alai. El grup aquest que estem entrenant ara és el grup de nens de 8 anys. Encara tinc un grup de més petits que també els farem participar una miqueta, serà la seva primera competició. I amb aquests que estem treballant ara, doncs ja heu vist que estem treballant una miqueta ja en sèrio, perquè clar, o sigui, hi ha molta competència, o sigui, tant a dins del país com a fora. I clar, jo vull, ja que és la nostra competició, Vila d'Andorra, la que organitzem nosaltres, que siguin els judokes nostres, els de casa, els que ho intentin fer bé i intentin guanyar. S'hi espera una participació al voltant dels 250 judokes des de la categoria mini pollets fins a cadets. Els petits tancaran dues jornades de judo que arrencaran dissabte amb la competició en categories júnior-sènior amb la presència dels millors andorrans i la retransmissió en directe per Andorra Televisió de les finals a partir de les 6 de la tarda.